I seguim parlant precisament de projectes, iniciatives que pensen en persones amb trastorns de l'espectre autista. Aquesta Setmana Santa es celebrarà a la Garrotxa la primera edició de Samba People, un projecte social precisament que porta més enllà el Samba Project, un campus de futbol i nutrició impulsat per dos garrotxins. Ara, tot seguit, coneixerem de què es tracta aquest projecte Samba People, precisament amb ells dos que avui ens acompanyen, l'Albert Canal i en Sergi Mateu. Benvinguts. Hola, bones. Com esteu? Hola, bones. Què és Samba People? Com ho explicaríeu? Samba People és un projecte de... intentem fomentar-ho la inclusió social per a persones, sobretot infants i joves, amb trastorn de l'espectre autista, per fomentar la salut en aquest àmbit i també en l'àmbit de la nutrició, que és especialista en Sergi. Clar, això vol dir que vosaltres detecteu que no hi ha altres activitats o prou propostes d'activitats esportives enfocades a aquest col·lectiu? Per què us hi heu volgut dedicar? Primer de tot, per la part vocacional. Al final, el tema ens commou, també hi estem molt interessats i és amb el que estem formats, i després també per una manca d'oportunitats que les famílies, sobretot amb fills i filles amb autisme, hi ha una manca d'oportunitats per a aquesta gent. I el que intentem és oferir durant l'any diferents activitats per intentar que hi hagi una adherència a la pràctica regular d'activitat física. Mm. A diferència del campus, que estava més centrat en el futbol i també en l'alimentació, aquesta vegada seran activitats esportives més diverses que es faran durant la Setmana Santa. Explica'ns una mica com heu plantejat aquest projecte, Albert. Sí, al final aquest, ara per Setmana Santa, és l'inici del projecte, dura 4 dies, ho fem aquí al Pavelló Municipal d'Esports. És un programa específic d'activitat física i de nutrició, per tant, el que intentem, a part del tema de la diversió, és que hi hagi una millora a nivell comunicatiu, també, a nivell d'habilitats motrius, per tant, intentem englobar totes les activitats amb que hi hagi també una adherència i una millora en aquest sentit. Mm-hmm. Precisament aquest cap de setmana que celebren el Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme i també el Dia Mundial de l'Activitat Física, clar, unir aquests dos col·lectius, l'esport i les persones, els nens i joves en TEA en aquest cas, quins beneficis els hi pot portar als nanos i als joves? Hi ha molts estudis que a part de l'activitat física, com a qualsevol persona, òbviament, amb temes de patologies, amb temes cardíacs, sobretot amb índex de massa corporal, amb el tema de l'obesitat, que està molt present en el dia d'avui, i sobretot també, ja et dic, focalitzar-nos en les necessitats específiques d'aquest col·lectiu. Tot que són els temes, intentem fer una proposta molt adequada en el tema de les dificultats comunicatives que a vegades presenten els nens i nenes amb aquest trastorn. Mm-hmm. Sergi, l'alimentació es podríem dir l'altra branca d'aquest projecte Samba People, com es tindrà en compte aquests 4 dies d'activitats? Bé, doncs es tindrà en compte, primer de tot, ens enfocarem molt a les famílies, on creiem que hi ha molta feina a fer, primer de tot començant per transmetre uns coneixements de nutrició bàsics, perquè sabem a través de, com ha dit l'Albert, dels estudis que estem llegint en l'àmbit de l'activitat física i en l'àmbit de la nutrició, sabem que els menjars, hi ha una gran problemàtica, els nens tenen una selectivitat alimentària, és a dir, que hi ha conflictes en els menjars. I el que volem és transmetre tots aquests coneixements que tenim a la pràctica, ensenyant als pares i que els pares ho tinguin una mica més fàcil a l'hora de saber aquests coneixements i transmetre'ls al seu fill, en aquest cas. Uh-huh. Ho farem a través de llibres nutricionals, on hem creat un llibre nutricional, una guia bàsica de nutrició especialitzada en autisme. Ho farem amb xerrades als pares i intentarem que els nens i nenes també adquireixin aquests coneixements d'una manera senzilla i començant, com he dit, per una nutrició bàsica. Amb els nens posant-ho a la pràctica, amb els pares, en canvi, fent-los canviar algunes actituds o potser donant-los eines, no? Exacte, exacte. Primer de tot, els hem de dir que no estan sols, perquè ara mateix ells no hi ha informació, no hi ha guies nutricionals on els hi diguin quan us passen aquestes coses, donar els menjars, heu d'actuar d'aquesta manera, doncs hem de donar totes aquestes eines perquè ells puguin actuar a les hores dels menjars. Mm. Per tant, Sergi, pel que dius és més aprendre com gestionar el moment de l'àpat, que no què mengen aquests nens i joves, o també? No, tot va unit, tot va unit, uh-huh. Exacte. Uh-huh. Albert, parlem de les activitats, deies que són uns 4 dies molt personalitzats amb aquests nens i joves. De quina manera us
atendreu aquestes necessitats tan diverses? Quan parlem de TEA podem parlar de moltes coses, no? Precisament per això es diu trastorn de l'espectre autista. Exacte. Primer de tot, m'agradaria agrair, perquè aquest projecte al final tenim el suport de Tabil, que ens ajuda per poder tirar endavant, que sempre és complicat amb aquest món social de donar aquestes iniciatives, i també per part de la col·laboració de l'associació TEA Garrotxa. Llavors, el que hem intentat amb aquest programa d'activitat física, com deies, al final és fer-ho molt personalitzat. Llavors vam demanar, a través d'una enquesta de l'associació amb els pares, quines activitats eren les que agradaven als nens. Al final també ens interessa donar unes activitats amb les quals ells estiguin interessats. Llavors ho enfoquem durant els 4 dies, farem escalada, farem quinoteràpia, farem tennis, farem pàdel, i després també tenim altres activitats preparades a part d'una sortida en bici, també. Ho deia també perquè segurament la manera de dinamitzar les activitats esportives amb nens que tenen trastorns de l'espectre autista o amb diversitat funcional segurament ha de ser adaptada, no? Sí, al final també és obvi que al programa hi haurà professionals titulats i titulades, llavors es necessita un coneixement previ per intentar donar la màxima individualització a cada nen i a cada nena. Tenint en compte, per exemple, si tenen dificultats en la comunicació o a l'hora de moure's i de fer esport. No? És molt important, només de començar, el tema comunicatiu, que és en un dels àmbits que requereixen més especificitat. També nosaltres ens centrem molt en si partim d'una comunicació oral o si necessitem de sistemes alternatius i augmentatius de comunicació, com ara pictogrames. Per tant, ja et dic, tota la idea va lligada a intentar facilitar a nivell visual, a nivell sonor, amb tots els dèficits i totes les atencions. Ens explicaves que heu tingut molt de suport al darrere. Com ha anat la resposta en general? Bé, la veritat és que estem molt contents. És un projecte nou que ens feia il·lusió, feia temps que ho teníem en ment, i ara per fi ho hem pogut posar en pràctica. La idea al final és que aquests 4 dies de Setmana Santa siguin el pas i siguin l'impuls perquè després, durant l'any, entre setmana puguem oferir. També, ja et dic, és molt important el suport de tant d'associació com de gent que ens ajuda a poder-ho tirar endavant, perquè al final són moltes hores i molta dedicació. D'entre setmana, doncs, d'oferir un dia d'activitat física, i després també el cap de setmana una oportunitat, doncs, perquè cada dissabte de mes, el primer dissabte, es faci una activitat, com ara, per exemple, arts marcials o una sortida en bici, i en referència també amb el que dèieu amb en Sergi, el fet d'involucrar els pares, perquè al final els pares són un exemple per tothom i llavors necessitem crear una mica aquests hàbits a nivell de l'esport. I que sàpiguen que no estan sols, és molt important que no estan sols, i nosaltres aportarem aquest gra de sorra per intentar contribuir a nivell de nutrició amb els coneixements i amb la pràctica de l'esport. De fet, encara estan obertes les inscripcions fins demà, dia 1 d'abril. Sí. A la pàgina web, per tant, de sambaproject.com/people. I pel que dius, ens seguirem parlant, no?, de Samba People. Esperem que sigui el primer pas de molts. Molt bé, doncs moltes gràcies, Albert Canals, Sergi Mateo. Enhorabona per fer un pas més en les vostres iniciatives i fins molt aviat. Que vagi molt bé aquesta primera edició de Samba People. Gràcies. A vosaltres. Nosaltres ho deixem aquí, tanquem la finestra d'avui, que hem dedicat a diferents projectes i iniciatives amb motiu i amb la proximitat del Dia per la Sensibilització dels Trastorns de l'Espectre Autista, que es celebra el proper 2 d'abril, i tornem demà per acabar amb vosaltres la setmana a la finestra. Adéu-siau, que vagi bé.